Infermeria és la meva professió, però també és l'art de cuidar. Els pacients valoren com a molt important la nostra professionalitat, però també valoren aspectes més emocionals, com són el compromís, la responsabilitat, l'esforç, la creativitat, saber escoltar i acompanyar en els bons moments i en els moments més difícils, i la generositat. És a dir, jo crec que valoren aspectes més humans, des d'un bon dia fins a un somriure. Infermeria és un estil de vida que m'ha ajudat a cuidar-me i a cuidar. I el moment més important de la meva professió segurament seria compartir moments amb els pacients, aconseguir la seva confiança i, en certa manera, conviure amb ells el dia a dia, ja que estem al seu costat les 24 hores. Desitjo que infermeria tingui el reconeixement que es mereix, agraeixo tot el que m'ha donat i per això vull celebrar amb vosaltres aquest dia. Feliç Dia de la Infermeria!